no ha sigut fàcil. Amb l'esforç i el sacrifici ens han ajudat a arribar fins aquí. Que és allò que plantem, després recollim. Hem de tenir en compte que si també al sembrar, si ho vas regant bé, ho vas deixar bé, o sigui que és la culminació, és allò que si sembres i no ve l'any, doncs no culls gaire, però si l'any ve adequat, recollixes una bona collita. La vida és això, unes arrels. Dius, ens anem fent grans, però el cor el tenim jove encara. Al trobar la Carmen, vam tornar a néixer. Jo la terra potser no ho hauria sabut fer, però la família he volgut lograr de fer-ho. Va por el kilo. He donat, però m'ha recompensat el que he donat. Hi ha algú allí? Què n'ha portat? No! Ells són transmissors dels nostres pensaments i són veladors del que els hem ensenyat nosaltres. Hem de tindre en compte que ells, quan nosaltres tenim qualsevol problema, ells se'n fan càrrec. Perdoneu. No. Ja ve. Molt contenta de l'èxit que hem tingut. Si en diem èxit o sort. No pensaves en tindre el que tenim, que em sembla que soc la més rica del món i no tinc res, però bueno, ho tinc tot. I mai me pensava poder lograr tot això. Això és veritat, que a vegades ho penso. Estem molt contents del que hem arribat aquí. Poder gaudir del que hem fet nosaltres. Si tu no logres que surti un fruit i ho regues i ho treballes i t'empenyes a fer aquest treball, no surt, però amb esforç i amb família i que hem tingut, doncs molt. Això és el que la vida és així. Arrels, l'amor per la vida i la terra. Avis, tenim una pregunta per vosaltres. I a vosaltres? Com us ha tractat la vida? Moltes gràcies per tot, avi i àvia. Que sense ells no sé què faria.